L'Ajuntament de Salou ja ho té tot a punt per la marató de donació de sang que acollirà el Teatre Auditori aquesta setmana. La campanya vol aprofitar per crear consciència al voltant de la donació de medula òssia. Ho fa a través del cas particular de la Sara, una veïna salouenca d'un any que necessita un trasplantament de medula per a guanyar la lluita contra la leucèmia. El punt de donació estarà obert aquest divendres de 5 a 9 i dissabte de 10 a 2 i de 4 a 8 del vespre. L'Ajuntament recomana demanar hora per la donació a través del web del Banc de Sang i preveu expedir justificants de mobilitat a les persones que ho necessitin. En aquestes maratons s'acostumava a implicar no només els donants i les donants, sinó que també s'implicava tot el teixit cultural i associatiu de la nostra població al voltant d'aquesta marató, que evidentment aquesta vegada no serà possible doncs, com a conseqüència de la pandèmia. En el mes de novembre no sabem per què cada any sempre hi ha una miqueta de baixada. Si sobre aquest any tenim el tema de la pandèmia i que estem tots a casa, doncs encara ens fa més por que la gent no vingui a donar sang i per tant aquest any considerem encara més important que mai que la gent vingui a donar sang.